Manacor no són les tonades de feina ni els romanços, també hi són, però no són això, ara mateix. Jo m'agradaria, així com a l'any, crec que era el 2015, 2014-15, la meva inquietud me va dur a anar a cercar fonts com Madame Argelida o la gent de l'agrupació de la Torre, no? Avui en dia jo me n'aniria a cercar Ibrahim i a cercar Xaima i a saber quines són les seves músiques, perquè és el que realment crec que és la banda sonora de Manacor. Tots aquests manacorins en els que convivim o cohabitam, la meva sensació és que de cada vegada hi ha un concepte de manacorinitat més elitista, en el qual de cada vegada és més difícil que tothom s'hi pugui sentir convidat. Jo som d'aquesta generació que se despertava en la sirena de les perles. No? El meu exagerat sentiment de manacorinitat m'ha marcat també per la meva etapa dins l'Ajuntament, dins la vida política. El futur el marca la gent jove. No? Manacor és un poble esdevingut ciutat, com tant d'altres, que arquitectònicament no és massa hermós, però que té un grandiós patrimoni històric-artístic que abarca des de la prehistòria fins avui en dia. Aquest és un dels llocs, el museu, i en quant als seus habitants, en els que hi hem nascut i en els que se senten manacorins, que se fan una quantitat de coses culturals i socials increïbles. Tenim escriptors, tenim músics, tenim de tot. Vàrem intentar evolucionar en la cuina mallorquina, en el producte d'aquí, en el producte mallorquí. Vàrem contactar amb els pagesos, amb els pageters, amb els ramaders, i vàrem fer tot un equip de proveïdors, que encara seguim amb això, i sobretot estem contents de fer una cuina sincera, de dir que quan donem una cosa és el que donem, no donem una altra cosa. L'arribada a Mallorca va ser una cosa, jo no havia vist mai la mà, ni ma mare tampoc, i va ser una cosa tan emocionant, que pensa si va ser emocionant que jo vaig travessar d'un puesto a l'altre i un cotxe quasi me va atropellar. I a les Peldes vaig començar als 15 anys. Un dia on anàrem al cine, a la sala imperial, les meves amigues i jo. I va sortir un anunci molt gros que deia que necessitaven nines per començar les Peldes. I jo vaig dir a les meves amigues, i si mos apuntàvem a veure si mos volen a les Peldes? I en aquell temps, la capotassa nostra que teníem era la Madonna Maria Guerrovera. Va dir, diu, nines, podeu començar a volar? I ja varen començar les Peldes. Bueno, el que m'ha portat Manacor, jo, pues, te diria que és qualitat de vida. Això és la meva sensació, no? La meva sensació és que cada vegada que he tornat aquí pues, he trobat la pau i la tranquil·litat que necessitava i un poc aïllar-me un poquet de lo que és diria que la pressió diària a la que he viscut durant tots aquests anys de vida professional. Aquí pues, he viscut d'una manera més normal. Com se suposa, la vida d'un que venia de fora de vila a Manacor era horrorós. Mos insultaven, mos pellaven, i quan anaves a l'escola pues, te pellaven, t'insultaven, i jo fugia de l'escola. I un bon dia, ma mare tenia un amic fuster, i jo tenia 9 anys, i li va dir, Tomeu, has de llevar el meu fill a fer feina. I si el cap del mes t'he de donar res, m'ho dius. I
aquí van començar a fer de fuster. Fa 50 anys, el poble, cada família tenia dues cases, una a Manacor i una a Esport. O la feia o la tenia. I ara no poden fer ni un pis. Els meus nets no poden fer ni un pis, ni poden anar a lloguer. Han de viure el que tenien altres. Aquest creixement turístic en qualque moment ha estat desordenat, poc planificat. I a Manacor hem vist com se tomaven edificis emblemàtics, ja no just els principals, sinó altres cases guapes que ja teníem a Manacor, per fer el que representava, pareixia, el creixement, tant hotels damunt la mar com grans edificis en el centre de Manacor. Per això he posat d'exemple aquesta iniciativa de Manacor Posa Guapa, perquè va més enllà de millorar les façanes, sinó de tenir orgull per un Manacor que hem d'anar millorant. Clar, Manacor no se pot explicar sense aquest passat pagès, sense aquesta vinculació amb la terra, i necessàriament haurà de ser la base a partir de la qual caminar cap en un futur. La identitat pagesa està molt vinculada a la identitat mallorquina, jo sempre dic que tocar terra, tenir les arrels ben definides i ben sabudes, acordades fins i tot com a societat, ens permet tenir una base a partir de la qual pot partir molta més força. La Porta Cristo avui en dia ja té entitat suficient per dir que Porta Cristo som un poble independent i tenir un municipi així com cal i tenir tots els serveis que toquin. Això que ja és ben hora. I no té per què Manacor de minusvalorar ni perdre res. Els índios era una manera xistosa, si tant vols, de nomenar els manacorins quan venien a final de maig, a principi de juny. A mi m'agrada més parlar d'un poble gran, perquè encara ara és possible la vida de poble, malament hagi canviat tant. Encara hi ha aquest sentiment de pertinença i de costums arrelades entre un sector de la societat, sobretot els més antics, diríem, que encara anem a comprar les mateixes botigues, que encara ens movem per mateixos entorns, encara ens saludam pel carrer, tenim aquells codis manacorins de salutacions que potser altres pobles no en tenen, amb una mirada o amb una no mirada ens entenem perfectament i això s'ha conservat encara. Fins al 15M no vaig conèixer gent del poble mateix, perquè en arribar coneixia gent de la feina i ni les feines que nosaltres podíem agafar no feia feina gent del poble. Normalment feien feines estrangers o gent de la península. I doncs els meus primers contactes van ser amb gent espanyola o immigrant, però no mallorquins. Fins als 15 que ja feien 8 anys que estava aquí, no vaig conèixer gent de Manacor mateix. A partir d'aquí sí que va ser una bona integració, però vaig estar 8 anys per integrar-me. A més, dins d'aquests 8 anys vaig fer feina per una al·lota d'aquí de Manacor i quan jo vaig intentar xerrar en mallorquí, ella se'n reia d'això. I per això vaig estar molts anys sense xerrar en mallorquí. Jo relaciono sempre molt els moviments econòmics amb els moviments culturals i jo crec que aquí hi havia un moviment econòmic a principis de segle i després, a mitjans segles, anys 50, anys 60, en tota la moguda de les perles. Si hi havia sarsuela aquí és perquè hi havia una classe treballadora que després cercava oci a dins l'entorn urbà. I jo crec que això és una base que després allò va derivar en què hi havia un substrat d'allà on podia sorgir aquests sigranys. I tota aquella gent jove que eren la modernor i la progressia dels anys 70 són els que varen crear tot un entorn i després d'aquest entorn varen sembrar. Perquè per això té sentit el fet de posar Manacor, perquè jo Manacor m'ha fet com a actor. Si hagués nascut a un altre poble segurament seria o un altre tipus d'actor o no seria actor. El fet que a Manacor hi hagués tot aquest moviment col·lectiu, això ho va provocar que gent com jo i tots els que ens dediquem professionalment a Manacor podíem haver sorgit d'aquí.
Manacor és molt ric en cultura popular i sobretot en cultura popular immaterial. Hi ha una gran quantitat d'informació que no està documentada i que en principi és l'eix que segueix, que no ha tingut un llibre, no ha tingut una pàgina web allà on hagi pogut quedar recopilada. Aleshores, aquest mapa que estic fent pretén que tota aquesta informació pugui ser accessible per molta gent que no coneix Manacor, gent nouvinguda, inclús per la pròpia gent que ja ho coneix i té més ganes d'endinsar-s'hi més i conèixer-lo. Aquesta recerca pot anar des d'una cançó popular fins a un ús d'un edifici, que s'hi va fer en aquell edifici, si va ser un taller de fusteria, o també podem recopilar crònica negra i entre moltes altres coses. A jo m'agradaria que Manacor fos un lloc on tothom tingués el seu espai per existir. Jo crec que el que s'ha d'intentar evitar, sobretot si vols ser optimista del futur, és comparar. Comparar el Manacor dels anys 80, dels anys 90, dels 2000, des d'ara, i en el que serà ara. Si tu m'ho demanes avui, jo som pessimista. Som pessimista perquè l'entorn social que vivim, els temes de les polítiques socials, jo crec que requereixen de grans acords, perquè la convulsió social i política que existeix avui no ens conduirà més que a rèdit polític per uns i en aquest cas de rèdit pels altres, però molt poca cosa més. Jo m'agradaria que tampoc canviés tant de lo que és ara, que continuàssim, ja t'he dit, defensant el nostre caràcter, la nostra manera de ser, la nostra cultura, tot el que ens dona nom com a poble, i que les coses igual hi hagués aquesta diferència entre molt rics i molt pobres se pogués solventar i que tothom pogués viure, com deia la meva padrina, bé i honestament. Pareix que hi ha brotes verdes, com diuen qualcú, no? De cultura i identitat, de treure coses que se feien abans i ja feia estona que no se feien, i de reviure un poc festes que antes van deixar de ser i ara hi tornen a ser. Però serà difícil, jo crec que d'aquí a 50 anys, en la quantitat de gent que arribarà més a Manacor, a part de la que ara, no dugui més riquesa d'una altra casta, no? Perquè hem de comptar això, que la gent que ve, a part de venir a fer feina i abandonar casa seva, du riquesa. Per tant, gràcies que ve la gent de fora, que ens ajuda, i el manco fa les feines que nosaltres no volen fer. Jo m'agradaria que Manacor seguís endavant, que visquéssim bé i que no hi hagués tanta dolentia. Bueno, a Manacor m'agradaria que en un futur fos un poble allà on pogués atreure a més gent, a gent que li fes il·lusió venir a veure Manacor. És evident que les festes populars, com Sant Antoni, ha creat un interès gran a la resta de Mallorca, però m'agradaria que hi hagués persones amb una visió un poc més àmplia i que fessin del nostre poble un poble un poc més referent en general, tant Manacor com esport. Crec que hi ha feina per fer i amb una bona visió i prenent exemple d'altres puestos que ho han sabut fer, m'agradaria veure un Manacor i un Puerto Cristo millorat en diverses coses que crec que són possibles, i requereixen d'esforç, però crec que des de l'esforç surt sempre el profit i crec que tenim la capacitat. M'agradaria tornar a ser un poble industrial, amb bons accessos i una indústria de mobles, de lo que sigui, perquè Manacor, en les perles, en la fusta, en va saber molt, que són els anys, crec, millors, han passat els anys millors, la nostra època, millors de la història de Mallorca, crec que sí. És història i això
podem analitzar el passat i hi ha l'evolució, hi ha una evolució que hem de pensar, és analitzar la nostra evolució i també, sobretot això, per estar millor com ho hem de fer per preparar millor aquest futur sostenible, no? Per la convivència amb la gent i per millorar la situació de la gent. M'agradaria que Manacor d'aquí un temps fos un municipi més amable, més verd, més just a nivell social també. M'agradaria que també d'aquí un temps haguessin sabut integrar millor aquesta diversitat social que tenim, aquestes diferències econòmiques que hi ha entre la població i sobretot que fos un Manacor que no hagi perdut aquesta cultura viva que ara mateix té, que no hagi perdut les arrels pageses i que sobretot continuï sent l'avantguarda de Mallorca des d'aquest punt de vista identitari que molta falta fa. M'agradaria que en el futur Manacor fos una ciutat amable, una ciutat allà on les persones se respectassin, una ciutat no només són els edificis i els carrers, sinó són les persones que el conformen. I per meu nets voldria que tinguessin la tranquil·litat de poder disfrutar, de viure una vida plena i conscient a Manacor. Que poguessin sortir pel carrer en total tranquil·litat, que poguessin tenir tots els serveis necessaris, que poguessin tenir un ajuntament que els escolta, uns serveis sanitaris que els atenen, un transport públic que els doni facilitats per no haver d'utilitzar el vehicle particular per necessitat i, en definitiva, que fos una ciutat per ser feliços. En un futur m'agradaria que Manacor fos un lloc d'integració, que hi existeixen espais on la gent se pugui trobar, la gent nouvinguda i la gent d'aquí, un poble sense pors, que avui en dia n'hi ha molt de por de lo desconegut i no tot el que ve de fora és dolent, i que existeixen llocs on la gent pugui contar les seves experiències i pugui conèixer les vivències d'aquí, els costums d'aquí, que fer una integració real, que quan ve una persona nova pugui dir vull aprendre mallorquí i que l'Ajuntament li doni la importància que té l'aprendre l'idioma, que existeixin puestos, llocs on la gent pugui anar a aprendre i que sigui real, de qui xerra, com s'expressen, què viuen, quines són els seus costums i que se faci aquesta integració sense pors. Això m'agradaria per Manacor per un futur. El Manacor que m'agradaria d'aquí 20-25 anys, m'agradaria que xerràs com jo ara. Crec que amb això hauríem aconseguit moltíssim. Això significaria que hem incorporat tota la gent que ve a viure a Manacor en aquesta manacorinitat tel·lúrica i històrica dels darrers 800 anys. Quan dic incorporar tota aquesta gent, me refereix a tots els que venen a fer feina a la construcció fora vila i a la indústria i a tots els que venen a jugar a tennis. Vull dir, si tots aquests, de qualque manera, quan tresquen per Manacor xerren d'aquesta manera, voldrà dir que tenen una noció d'un calendari, que tenen una noció d'uns espais i que tenen una noció d'uns referents que sense deixar seus, que tanmateix no se deixaran, per haver incorporat aquests referents i distingir les grans del convent, o distingir el Palau d'Escós, o distingir la bassa de Nacamelda, crec que ja seria un gran què. Amb això crec que me conformaria bastant. A partir d'aquí podríem córrer molt, però ja me conformaria. M'agradaria que en el futur Manacor fos un poble just, feminista, igualitari, obert a nous relats, però també conservant tots aquells que ens han precedit. M'agradaria que se pogués escoltar els infants i, sobretot, m'agradaria que fos un poble o que seguís sent un poble de teatre.